My friend fell on his right friend. Yeah! Doncs tenim amb nosaltres en Jordi Herreruela. Bona nit, Jordi. Hola, bona nit. De Visual Sonora, des de Visual Sonora, creieu que la indústria musical és una eina i un motor econòmic? La indústria musical i la cultural, en, en general, no només passa amb la música, amb el teatre, amb el cinema, amb la dansa, pot ser una indústria com a tal, a les grans capitals. El que està clar és que la cultura té, té un valor molt més enllà de l'econòmic. Té un valor per la societat, per, per, per fer persones. Uh, potser a les grans capitals, podríem parlar bàsicament de Madrid i Barcelona, sí, sí que es pot convertir en una indústria econòmicament rentable. Perquè a les altres ciutats, les ciutats mitjanes, què jo passa? Jo crec, jo crec que aquí s'ha d'entendre la cultura com un valor, com un valor imprescindible, com és l'educació, com és la sanitat, com un valor imprescindible per definir una, un, un territori, per definir una forma de, de fer. Um, si entenem la cultura com que és necessària, amb aquests valors, sí. està clar que a partir d'aquí es pot generar una economia social, per dir-ho de manera que no pretengui buscar uns objectius o una rentabilitat econòmica, sinó una rentabilitat social. Per tant, quan hi treballeu ja penseu en aquest objectiu social. Sí, nosaltres tenim, nosaltres tenim diverses perspectives des de la nostra feina. En la nostra feina arrelada a Mataró tenim molt clar aquest objectiu social, però tenim altres projectes, com és el Cruy a Barcelona, que té un objectiu social, empresarial clar i sí. per això es fa a Barcelona. Treballem amb un sistema de ticketing que el comercialitzem per tota Espanya, que es diu Code Tickets. Sí, n'hem parlat. Bueno, és un altre dels projectes en els quals treballem que té un objectiu empresarial. O sigui, dins, del, dins de la indústria de la música, segurament eh, pens, ens trobaríem des de l'educació, a l'exhibició, a, a algú cosa dins del món de la música, com pot ser el ticketing, que és una que és una indústria tecnològica pura uh -huh. i dura. No? Per tant, es tractaria de trobar nous camins. És a dir, si ens dediquem a la indústria cultural a una ciutat mitjana, hem de treure els diners d'altres bandes, d'altres ramificacions, podríem dir-ho. Sí, jo crec que ha, habitualment la música ha sobreviscut gràcies a que també hi ha hagut un servei de bar. Jo diria que ha estat una de les grans virtuts i de les grans desgràcies que ha tingut el sector musical. De les grans virtuts, perquè s'ha aguantat tota una indústria gràcies a que hi havia un servei d'hostaleria vinculat a ella, però una de les grans desgràcies, perquè sovint no ha tingut el recolzament que han tingut la resta de d'activitats culturals perquè donava la sensació que amb aquesta activitat d'hostaleria ja funcionava i era rentable. Però la veritat és que no, és que les sales de concerts, per exemple, a Catalunya, fora de Barcelona, n'hi ha molt poques. I en canvi de teatres n'hi ha un a cada ciutat per sobre d'un número d'habitants. I, I això ha perjudicat que hi hagués una xarxa d'equipaments vinculats a la música. Perfecte. Vosaltres també treballeu per fer arribar aquesta cultura, aquesta indústria musical a tots els públics. Com ho feu, això? Ho fem des de l'educació. Ens sembla que, que l'educació musical també ha tingut unes mancances. Um, Dóna la sensació que per estudiar música, um, abans s'havia de fer tota un, tot un, um, una educació basada en els surfeig, sí. set, vuit anys, al final molta gent queia pel camí perquè era molt avorrit i estem intentant adaptar aquesta educació musical a una cosa molt més dinàmica. Al final, tots som capaços de parlar de futbol i de valorar si aquest davanter és bo o dolent, perquè tots hem jugat a futbol alguna vegada. I amb la música, i amb la cultura hauríem de fer això, hauríem de, de practicar-la, hauríem de jugar amb ella, no amb l'objectiu de ser professional, sinó com a amateurs. Fins i tot ens hauríem de poder trobar amb uns amics al cap de setmana per tocar unes cançons junts o, o per fer alguna cosa de teatre o de dansa. I això passa perquè en l'educació eh, aquesta educació musical sigui una cosa eh, dinàmic, divertit i es treballi eh, a les escoles i sigui accessible a tothom, no només a qui ho pot pagar. Perfecte. Com s'adapta una empresa de la música com vosaltres a aquest món digital tan canviant? Jo crec que el que la tecnologia en general és algo que no és diferencial, o si sigui, la tecnologia està a la base de, de de tothom. Fins i tot diria que que tenim molta més tecnologia de la que som capaços d'assumir. Segur. Segur que sí. La clau és què fas amb aquesta tecnologia? O si sigui, quin és el quin és el valor ja no seria la tecnologia, sinó la creativitat. I, I nosaltres venim del món creatiu. És a dir, està clar que és un món que és molt proper a nosaltres. I el que fem nosaltres és utilitzar aquesta tecnologia, pues en el cas de les escoles, per, per tecnificar uh, l'educació musical. Pues hi ha una part de l'educació musical que és molt repetitiva, i que si tens un professor seguint aquestes repeticions segurament estàs malbaratant recursos i pots tecnificar-ho. En el cas dels concerts, en la promoció, en el cas dels sistemes de venda, doncs... com dèiem abans el code de tickets, Exacte, no? doncs sistema de venda canviant online. la sistemàtica, en cada un dels àmbits en els quals treballem hi ha una possibilitat d'aplicar la tecnologia. Això en el, en el cas de la música va passar també, o ha passat amb, amb el que s'entén com a música electrònica. Va haver-hi un moment que va haver-hi com una revolució, enteníem que havia aparegut una nova escena, que era la música electrònica, sí. però avui en dia l'electrònica ja no és un estil de música, l'electrònica està en tots els estils, és com quan va aparèixer la guitarra elèctrica, que era com, oh, hi ha un nou instrument, avui en dia la guitarra elèctrica està a tot arreu. Doncs jo crec que ja no hi ha un estil de música que sigui l'electrònica. Uh -huh. o sigui, l'electrònica està apareixent en tots els estils de música. Perfecte. I com es treballa en un sector com el musical, on, on tot és tan intangible? Com, com es treballa això? Com es tira endavant? Bé, bueno, en el nostre cas, nosaltres som una cooperativa, som una empresa d'economia social, on, on jo crec que hi ha un factor clau o un factor F, que són les persones. No? Hi ha un equip que és realment molt dinàmic, que és capaç de fer absolutament de tot, molt versàtil, però complementari. I, i a mi em sembla que en, que, en, que en el nostre cas, en els moments en què les coses funcionaven molt millor que ara, hi havia molt més públic, hi havia més consum, hi havia... El que vam fer nosaltres és no repartir-nos els beneficis que sortien de l'activitat, sinó invertir en nous projectes. Va. Aquesta inversió en nous projectes ha fet que en un moment en què algun d'ells podia, podia no funcionar tan bé estigués recolzat pels altres. I ha estat aquesta reinversió el que fa que avui en dia pues, continuem treballant, siguem una empresa rentable i fiable. Per tant, si et pregunten es pot viure de la música, la resposta quina és? La resposta és que és molt difícil, però que sí que és possible. En general, de, de tot el sector cultural, jo insisteixo en que és molt complicat viure-hi i que en tot cas és possible feta i produïda en les grans ciutats, on hi ha una massa de públic eh, gran, on tens grans mitjans generalistes que et cobreixen els actes i on tens unes possibilitats de patrocini que si no estàs a les capitals és molt complicat. Molt bé. Visual sonora, com deia, sou una cooperativa, eh? Els beneficis, eh, mm. uh, penseu en repartir-los, en invertir-los. Teniu, per exemple, formeu part de Music Co. Eh, mm. uh, creus que aquesta economia social és la via més útil ara mateix? Ara mateix i sempre. Si nosaltres hi hem cregut des de sempre, um, avui en dia ja, ja, ja es comença a parlar molt de la responsabilitat corporativa. Uh, fins i tot les grans empreses comencen a veure que si no cuiden els seus clients i el seu públic eh, deixaran d'existir. Uh -huh. Però això que avui en dia tothom en parla, això ha estat així sempre. Vosaltres ho heu viscut així sempre. Ho veu veure clar des del principi, quan veu formar la cooperativa? Sí, és que, és que ja no és un tema només de responsabilitat corporativa, és un tema personal. Tots, tots hauríem de ser corresponsables a nivell personal del que ens passa a nosaltres i del que passa a la nostra societat. Doncs això des d'una empresa passa exactament el mateix. El que pensi que pot treure un benefici siguent absolutament alié a la societat que l'envolta, s'està equivocant i avui en dia tots, tots estem veient les repercussions que té que ens haguem girat aquesta realitat. A mi em sembla que és imprescindible que les empreses siguem responsables amb el nostre entorn i amb la societat en què vivim. I això passa per comprometre't amb algunes coses. Uh -huh. I més si formes part de, del món de la música i de la cultura, que no és fàcil. I més si formes part del món de la cultura, perquè, perquè a sobre la cultura té sentit com una raó social. Perfecte. I per acabar, aquest factor F que començàvem, que comentàvem al principi, el factor F de Jordi Herreruela. Bé, bueno, jo, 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 crec en dues coses. Primer, amb en, en generar un equip humà, que puguis desenvolupar un projecte conjuntament. A vegades quan em toca fer alguna xerrada per gestors culturals a la universitat, jo intento dir que la gent s'associï amb gent de perfils diferents uh -huh. i que sovint la gent d'un mateix perfil o gestors culturals, o periodistes, o, o, o informàtics, s'ajunten per crear una empresa i per crear un projecte. A mi em sembla que hi han d'haver perfils diferents en un projecte d'emprenedoria. Diferents punts de vista, també. Diferents punts de vista. Un economista, un, un tècnic, un, algú de màrqueting... O sigui, cal que hi hagi personalitats complementàries. Molt. Em sembla que és imprescindible. I, I el segon cas, jo crec que ara mateix, és la creativitat. O sigui, la tecnologia ja està, és una realitat en la que vivim. I, i sovint el que no trobem és una formació específica en creativitat. Jo crec que la creativitat també es treballa. No apareix sola perquè sí. Uh, es pot fomentar i, i aquest és el, el moment en què és imprescindible fomentar la creativitat. Genial, doncs creativitat, diversitat i complementarietat, no? Serien com tres factors en un d'en de Jordi Herrerola. Merci Jordi, ens veiem aviat. I gràcies, gràcies a vosaltres. I gràcies per tot el que feu per la cultura. Fins aviat. Fins aviat.